Conferència d'aquesta 11a universitat. En Jordi Castellà sabeu qui és. És un advocat, regidor per primàries a Canet. És una persona que ha treballat la investigació des de diferents camps. El penúltim llibre, últim, el darrer llibre, parla sobre el procés d'independència de Guinea Espanyola. Ara avui presenta un estudi que ja porta temps preparant sobre l'espoli fiscal des del 1714 a nivell municipal, que el tenim aquí, i el deixarà també a la parada fins al dinar, que és quan la tancarem. Ell també ha fet estudis sobre la bandera catalana, sobre el monument de Colom, i penso que és una persona apassionada també pel coneixement, com tothom que passa per aquesta taula, i com sempre és un goig tenir-lo ell i tenir-vos a vosaltres. Endavant, Jordi, tot teu. Moltes gràcies, Albert. Moltes gràcies a l'Institut Nova Història per donar-me l'oportunitat de fer aquesta conferència de cloenda d'aquesta magnífica Universitat Nova Història. Bé, jo us vinc a parlar del saqueig fiscal de Catalunya des del decret de Nova Planta fins als nostres dies. Aquest llibre o aquesta conferència és fruit d'un llibre que teniu aquí, el llibre blanc del dèficit fiscal municipal, que alhora és fruit d'un altre llibre, que és la Via Guineana, on ja parlava de com Catalunya havia sigut maltractada fiscalment. I aleshores aquí ja tenia un capítol i vaig voler fer un desenvolupament més ampli i explicar com afectava el dèficit fiscal a tots els municipis de Catalunya, als 947 municipis de Catalunya i a totes les comarques de Catalunya. D'acord? Per tant, aquest és un llibre molt recomanable per saber quin és l'impacte del dèficit fiscal d'aquests 22.000 milions reconeguts, que segurament són més, de l'any 2021, en els nostres municipis. Molt bé, comencem la conferència del saqueig fiscal de Catalunya. Aquí teniu un gravat que tenia el meu pare en el seu despatx. I jo quan era petit sempre li preguntava per què tens aquest gravat que és la desfeta de Barcelona. I el meu pare un dia em va explicar el motiu. I em va dir, mira, és que aquesta il·lustració del Jacques Riuat és el nostre Guernica. El nostre Guernica és aquesta il·lustració. Per què? Perquè aquesta il·lustració explica com van entrar a Barcelona a sang i feix, a sang i foc, i porta per títol La plaça sotmesa al saqueig. De fet, en anglès posa to plunder, que seria pillatge, un sinònim seria saqueig. Aquest gravat només el trobareu a l'Institut Cartogràfic de Catalunya, no el trobareu ni al Palau de la Generalitat, ni al Parlament de Catalunya, ni al Museu d'Història de Catalunya. El trobareu a l'Institut Cartogràfic de Catalunya. I per què? Doncs perquè diu, en el text, a sota el gravat, diu coses com aquesta. Diu, molt poques vegades una plaça s'exposa i s'abandona a la fúria dels soldats. Aquesta representació serveix per donar una idea de la crueltat d'una escena tan sagnant. Això ho diu en Jacques Riuat, que era l'il·lustrador, el cronista, que portava el duc de Berwick en les tropes borbòniques. O sigui, això no ho està dibuixant un il·lustrador català o del bàndol austriacista. Això ho està dibuixant un il·lustrador del bàndol borbònic al servei del duc de Berwick, que aleshores per fer una crònica de la batalla feien aquestes il·lustracions. Per tant, ell explica això i diu, el llenguatge no pot descriure la misèria i el terror dels habitants que van ser exposats a la ràbia dels soldats comuns, ni és possible representar plenament tota la violència i barbària que van cometre en la seva fúria boja, perseguint venjança, luxúria i saqueig. Quan es refereix a luxúria vol dir violació. Per tant, van saquejar, van matar i van violar a les dones barcelonines que estaven defensant la plaça de Barcelona. I això ho explica el cronista del duc de Berwick. I això ell no ho va poder publicar immediatament, perquè evidentment a França això hauria sigut
un desprestigi per les tropes borbòniques de Lluís XIV i va haver doncs, de publicar-ho uns anys més tard, el 1732, quan a Londres li van deixar publicar aquest gravat. És un conjunt de gravats que il·lustren la batalla de Barcelona. Doncs aquest gravat s'acaba publicant a Londres perquè a París, on vivia en Jacques, no li deixaven publicar. Imagineu-vos la importància que tenia aquest peu de gravat on explica com l'exèrcit de Lluís XIV, l'exèrcit mercenari de Lluís XIV, capitanejat per el duc de Berwick, doncs va malmetre la ciutat i els seus habitants. Doncs allà comença el saqueig i l'espoli de Barcelona. Però aquí no s'acaba. Aquí no s'acaba la tragèdia. Felip V, durant la Guerra de Successió, farà capitans generals el duc de Berwick i després, en la seva substitució, en Cercles Tilly i Castel Rodrigo. I els hi farà, no a partir del decret de Nova Planta, sinó per bans reals. Aquests capitans generals tindran una característica molt important i és que seran plenipotenciaris. Què vol dir plenipotenciaris? Doncs que tindran jurisdicció civil, jurisdicció militar i jurisdicció penal. Què vol dir això? Doncs que amb la jurisdicció civil podien posar impostos, podien embargar terres, en la jurisdicció militar podien comandar els exèrcits d'ocupació i colonització que van portar a Barcelona perquè Barcelona no es tornés a alliberar i podien condemnar a mort o absoldre aquells que fossin afins a l'Audiència Reial. Per tant, era un semidictador. Doncs bé, per recompensar els serveis prestats del duc de Berwick, no van tenir prou amb el saqueig de Barcelona, sinó que a més el van fer capità general plenipotenciari perquè pogués arrambar amb tot el que li vingués en gana durant el seu mandat de capità general. Perquè us feu a la idea de la crueltat amb la qual Felip V va tractar el poble de Catalunya i en concret el poble de Barcelona. Durant aquest període, justament, és quan s'aplica per primera vegada la taxa del cadastre. Fins ara doncs, hi havia un sistema en el qual les corts reials, que estaven formats per diferents braços, el braç nobiliari, l'eclesiàstic i el popular, que li deien, havien d'arribar a acords amb el rei i fruit d'aquests acords s'establien taxes. Però no hi havia una taxa fixa i no hi havia una taxa per tota la ciutadania, sinó que eren taxes ad hoc per allò que es necessitava. Si s'havia de fer una guerra, si s'havia de fer una expedició, si s'havia d'arreglar alguna cosa, un port, etc. Doncs bé, Felip V, com a reprimenda per la dissidència catalana, ens aplicarà el cadastre. Però no només a nosaltres els catalans de Catalunya, sinó també als aragonesos, als mallorquins, als balears i a les colònies d'Amèrica. Per tant, ens donaran el mateix tracte colonial als catalans que li donaven a les colònies americanes. Ho dic perquè de vegades hi ha la gent que diu no, Catalunya era part d'Espanya. Doncs escolta, per ser part d'Espanya ens van tractar com una colònia. Això ho desmenteix completament. Per cert, Castella no se li aplica el cadastre, naturalment. Continuem. A Castella no se li aplicarà el cadastre, només se li aplicarà a la corona catalana aragonesa i a les colònies d'Amèrica, el que ells anomenaven les Índies. Aquí teniu una llista dels 18 capitans generals nomenats per Felip V. En aquesta llista us he volgut marcar en color vermell els capitans generals que són d'origen espanyol. I vosaltres us preguntareu, home, i com és possible que dels 18 capitans generals la minoria siguin espanyols? Doncs perquè l'exèrcit d'ocupació, de conquesta i de colonització de Catalunya era un exèrcit mercenari i se'ls pagava donant-los la capitania general. Donant-los la capitania general, saquejaven el territori i es recompensaven pels serveis prestats. Per aquest motiu, el primer és el duc de Berwick, d'acord?
i després, que era anglès, i després tenim aquí un francès, un flamenc, un milanès, Francesco Pio de Savoia, que per cert aquest és curiós perquè aquest és el que va promoure el castell de la Ciutadella on tenim ara el Parlament de Catalunya, que no era res més que una fortalesa colonial per impedir que la ciutat de Barcelona rebel·lés el poder borbònic imposat per les armes. I a més aquest Francesco Pio de Savoia també serà el mateix que instaurarà les esquadres de Catalunya, els Mossos d'Esquadra. D'acord? El mateix. I és curiós perquè aquest era nascut a Milà i pertanyia al ducat de Savoia, que en teoria, durant la Guerra de Successió, eren austriacistes i per tant eren aliats de Catalunya. Però ja sabeu que a partir del Tractat d'Utrecht de 1713 ens abandonen, i no només ens abandonen, sinó que es posen a les ordres de Felip V per facilitar la derrota militar de Catalunya. Tots contra Catalunya. Molt bé. Continuem. Aquí teniu el senyor José Patiño y Rosales. Qui és aquest senyor? Aquest senyor serà secretari d'Estat de Guerra de la Marina i de la Hisenda de les Índies. I aquest senyor és el que implanta, després de la Guerra de Successió, el cadastre. Però, a més, és l'autor intel·lectual del decret de Nova Planta. Aquest senyor és el que escriu el decret de Nova Planta, que el que fa de facto és que es substitueixen doncs, les reials ordres i el decret de Nova Planta per les Constitucions catalanes. Les Constitucions catalanes no s'aplicaran sempre que hi hagi una reial ordre o hi hagi un manament que així ho disposi en el decret de Nova Planta que ho contradigui. Hi ha gent que pensa que el decret de Nova Planta aboleix les Constitucions catalanes. No. El que aboleix són les Corts catalanes, la Generalitat, la Diputació del General i el Consell de Cent, que era el govern civil de Barcelona. Això ho aboleix el decret de Nova Planta. Però les Constitucions continuen vigents sempre que no contradiguin la norma superior, que és el decret de Nova Planta. Per aquest motiu, el Codi Civil català es va salvar de desaparèixer, perquè com que eren qüestions, o el Consolat de Mar, com que eren qüestions que importaven poc als capitans generals, perquè eren qüestions mundanes de la societat catalana, doncs es va poder continuar exercint el Codi Civil català. D'acord? Doncs aquest senyor, curiosament, és d'origen gallec. No sé què passa amb els gallecs, però entre aquest senyor, el Franco i el Fraga i el Rajoy i el Feijó, tenim una saga de gallecs que ens estimen molt. Molt bé, continuem. Aquí teniu el decret de Nova Planta, que instituïa els capitans generals plenipotenciaris i que suprimia la llengua catalana a les institucions i complia les institucions catalanes de funcionaris castellans. O sigui, no només prohibia la llengua catalana a les institucions catalanes, no només abolia a tots els alcaldes de Catalunya que havien sigut triats per les Constitucions i per les Corts, sinó que a més omplia de funcionaris una nova administració al servei de Felip V i de la corona castellana. Molt bé, aquí teniu com funcionava des del 1283 el que era doncs, el sistema català. Ja teníem, doncs, en primer lloc, la cort amb el seu rei, després teníem doncs, els braços, que eren les diferents parts de la cort, i hi havia un sistema pactista. Per tant, passem del pactisme a l'absolutisme. El pactisme que deia... Doncs que deia que era un model on el rei no podia fer lleis generals a Catalunya sense el consentiment i l'aprovació dels eclesiàstics, cavallers i ciutadans que integraven l'acord de Catalunya. Per tant, al rei, de facto, li passava una mica com ara, que era més d'ornamentació i de representació que no pas
de legislació i d'execució, perquè tot ho havia de consultar les Corts. I per tant, les Corts ja tenien iniciativa pròpia i ja li portaven a les Corts, al rei, aquelles coses que es necessitaven pel poble. I aleshores el rei l'únic que havia de discutir amb les Corts era la seva assignació, d'acord? L'assignació reial que Catalunya generosament contribuïa doncs, a la monarquia. Però això s'acaba. Això s'acaba a partir del decret de Nova Planta i a partir de la desfeta militar de 1714 i passem a l'absolutisme colonial, on un capità general triat per Felip V decidirà el que és bo i el que és dolent a Catalunya i sense cap tipus de contrapès. Per tant, la dictadura colonial. I diem colonial perquè venen amb ell els soldats i els funcionaris. Per tant, s'apoderen de les administracions catalanes i les colonitzen amb unes fortificacions que serveixen doncs, per impedir que Barcelona retorni a la seva llibertat. De fet, hi ha un barri a Barcelona que es diu Fort Pienc, no sé si el coneixeu. Doncs aquest barri és en homenatge a un fort que hi havia abans de la Ciutadella que també van fer els borbònics mentre es construïen la Ciutadella. O sigui, en tot moment van fer casernes per resguardar-se del poble català. Imagineu-vos la confiança que tenien en els ciutadans de Catalunya, cap ni una, els hi tenien pànic. De fet, està escrit i documentat que els ciutadans de Catalunya els van lligar els ganivets a les taules i només en podien tenir un, per la por que tenien els borbònics de que els ciutadans de Catalunya després i de Barcelona, principalment, després d'haver saquejat i violat i assassinat a tants i tants ciutadans, la por que tenien de la venjança dels ciutadans de Barcelona. Els feien lligar els ganivets a la taula amb una cadena. Imagineu-vos. Molt bé, continuem. Quines repercussions fiscals té el decret de Nova Planta? Com ho hem dit, el capità general podia dictar en nom del rei nous impostos permanents, com el cadastre, noves taxes i contribucions especials, les que volgués, podia decidir a qui cobrar els impostos i taxes, tu si ets funcionari no et cobraré impostos, tu si ets natural de Catalunya, a tu sí, podria embargar els béns dels incomplidors, podia decidir qui era incomplidor i qui no era, podia decidir a la Reial Audiència el càstig per als incomplidors i podia decidir qui condemnava i qui indultava. D'acord? Molt bé. Continuem. El 1808-1814 passa un fet singular que no és massa conegut, que és la compra per l'imperi napoleònic doncs de l'estat espanyol. L'estat espanyol estava en fallida i aleshores Napoleó va comprar el regne d'Espanya el 1808 a Carles IV, arruïnat per la derrota entre la famosa batalla de Trafalgar, va arruïnar les arques reials, i aleshores el rei doncs, va arribar a un pacte amb Napoleó que a canvi de vendre-li el reialme, rebria doncs, una pensió vitalícia. Clar, els súbdits d'això no en sabien res i quan es van assabentar doncs, no ho van acceptar de bon grat i és aleshores quan comença la famosa guerra d'independència contra els francesos. Però bé, el que és interessant i singular és que durant aquest període Catalunya és annexionada a França i que durant aquest període es fa una subdivisió de Catalunya, una subdivisió com una província francesa, com una regió francesa, en diferents províncies, d'acord? I durant aquest període es recupera l'ús de la llengua catalana i se'ns apliquen impostos com els francesos, d'acord? Hi ha dues etapes, la primera etapa que s'apliquen uns impostos especials doncs, per fer la guerra a Espanya, perquè hi ha doncs, grups rebels que s'oposen a la dominació espanyola, perquè sabeu que Napoleó va posar el seu germà, el Josep Napoleó, el Pepe Botella, que li deien, a governar Espanya.
però Catalunya se l'annexiona. Per què se l'annexiona Catalunya? Molt fàcil. Perquè Napoleó era un admirador de Carlemany. I quan va ser entronitzat emperador, al seu cap li van posar la corona de Carlemany. I l'imperi carolingi tenia a Catalunya una de les seves parts. Per aquest motiu annexiona Catalunya a l'imperi napoleònic, perquè ell volia emular a l'imperi carolingi. D'acord? O sigui, Napoleó no només es posa la corona de Carlemany quan el fan emperador, sinó que a més annexiona Catalunya reproduint a l'imperi carolingi de Carlemany. D'acord? Aquest és el motiu per al qual Catalunya serà annexionada i la resta d'Espanya continuarà sota el reialme del seu germà. Molt bé, aquí tenem el model fiscal, com hem dit, hi ha dues parts, del 1808 al 1812 i del 1812 al 1814, que és on Catalunya ja està annexionada com a província a França, a l'imperi napoleònic, i ja gaudirà, diguéssim, de més llibertats, es podrà parlar català a les institucions, tindrem uns impostos corresponents a la resta dels ciutadans francesos, etc etc. Però per desgràcia aquest període durarà poc, perquè Napoleó, amb les seves guerres amb Anglaterra principalment, doncs perdrà la famosa batalla de... on viu el president Puigdemont? A Waterloo. Doncs perdrà la batalla de Waterloo i aleshores necessitarà reagrupar tropes i aleshores el que farà és retornar la corona espanyola, en aquest cas a Ferran VII, que era el fill de Carles, i aquest li exigirà que li retorni també Catalunya. I Napoleó accedirà. Per tal de no tenir un exèrcit a Catalunya despistat del que era important, que era guanyar la guerra contra els anglesos. D'acord? Molt bé, la restauració absolutista de Ferran VII, què comportarà? Doncs comportarà que el 14 de maig de 1814 es decreten il·legals les Corts de Cádiz i la seva obra legislativa posterior, es restableix el Consejo de Castilla i es restableix la Inquisició. I comportarà un altre exili, ja hi va haver un exili austriacista el 1713, i 14, doncs ara hi haurà un altre exili del que anomenaran històricament els afrancesats o els catalans que servien a l'imperi napoleònic, que es calcula que més de 5.000 catalans que treballaven per les institucions napoleòniques van abandonar Catalunya per la restauració absolutista de Ferran VII. Molt bé, després vindrà el període liberal, sota també Ferran VII, perquè hi haurà un trienni liberal. Això què comportarà? Doncs home, comportarà una apertura econòmica, la divisió provincial d'Espanya es gestarà en aquell moment, però no s'implantarà fins a 1833. En l'ordre econòmic es van suprimir les duanes interiors per facilitar el comerç i es van eliminar els privilegis dels gremis, afavorint la llibertat de la indústria, i es va desamortitzar béns de l'Església Catòlica. I es va reformar la hisenda pública seguint els criteris moderns. D'acord? I es va limitar la Inquisició. Molt bé. Durant el període de Ferran VII, hi ha un període en el qual ell està malalt, que és el període final, i hi haurà el que s'anomena la regència de Maria Cristina. La Maria Cristina era la seva dona. Si vosaltres sabeu el passeig de l'Avinguda Maria Cristina, que està a Montjuïc, doncs és en honor a aquesta reina. I la Maria Cristina és també la reina que participarà en la inauguració del monument a Colom de Barcelona. D'acord? Doncs bé, aquesta reina consort fa de reina regent perquè la seva filla, Isabel II, és menor d'edat i no pot regnar. I com que la reina era consort, doncs l'única persona que podia regnar era la seva filla Isabel II i en aquest temps
d'interval, doncs ella farà de regent. Però durant aquest període esclaten les tres guerres carlines. Per què? Doncs perquè hi havia un pretendent, que era Carles Maria Isidre de Borbó, que era germà de Ferran VII, que reclamava que per la llei sàlica era el baró qui tenia preferència a la successió del tro. I per tant, el que diu és, en Ferran VII no pot col·locar la seva filla perquè per la llei sàlica hauria de governar jo. Una mica el que ha fet Juan Carlos I amb Felipe VI. Felipe VI, no sé si ho sabeu, és el menor dels tres germans. Primer hi ha la infanta Elena, després hi ha la infanta Cristina i després hi ha Felipe, oi? Doncs bé, en aquell moment el Ferran VII va abolir la llei sàlica per tal de facilitar que Isabel II, la seva filla, fos reina. Aleshores hi va haver les guerres carlines dels pretendents de Carles Maria Isidre de Borbó. Aquestes guerres són interessants, sobretot la última, que va del 1872 al 76, perquè el pretendent tenia el favor dels catalans i dels bascos, promet que retornarà a Catalunya els drets i privilegis que li va prendre el decret de Nova Planta, per tant, les seves constitucions. Durant aquest període també hi ha el que se'n diu la declaració de l'Estat català, que sempre ens en recordem de la declaració de l'Estat català de Lluís Companys, oi? Doncs anteriorment hi havia hagut una declaració d'Estat català, que va ser efímera, que va anar del 5 al 7 de març de 1873, i que va fer aquest senyor, Baldomer Lostau i Prats. Evidentment, quan aquest senyor, doncs, des de la Diputació, va proclamar l'Estat català, el van convidar d'assistir, i sota amenaça de presó i de guerra, naturalment, i aquest home, doncs, com va passar amb el president Macià, doncs va obeir. Però tot i així, els que no van obeir van ser els carlins. De fet, els carlins van restaurar la Generalitat de Catalunya del 1874 al 1876. I de fet és curiós perquè a la llista de presidents de Catalunya, perquè van nomenar dos presidents de Catalunya, però a la llista de presidents de Catalunya, aquests dos presidents carlins de la restauració carlina de la Generalitat de Catalunya, de la Diputació del General, no consten. Consta l'Irla, que va ser escollit a l'exili, consta el Tarradellas, que va ser escollit a l'exili, però aquests presidents no. És molt curiós. Doncs bé, en Carles VII va fer la crida a la revolta el 15 d'abril de 1872 i va ser recolzat pel País Basc i per Catalunya, on disposava la col·laboració de patriotes com el Ramon Cabrera. Un dels motius per empènyer Catalunya i per sumar-se a la revolta, doncs, va ser la promesa de la restitució dels furs catalans i de la restauració de la Generalitat de Catalunya, per tant, les constitucions que van ser abolides el 1614 per Felip V. Els carlins van complir amb la promesa i van restaurar oficialment la Diputació del General a l'1 d'octubre. O sigui, el proper 1 d'octubre no només celebrarem el referèndum, també podem celebrar, si volem, la restauració carlina de la Generalitat de Catalunya de 1874, l'1 d'octubre. I en fou declarat primer president el general, capità general dels carlins, Rafael Tristany, que seria seguit després per Francesc Savalls. D'acord? I la seu de la Diputació va ser establerta a Sant Joan de les Abadeses. Allà va ser establert el quartel general de la nova Generalitat. I fins i tot, i això aquí encara no ho hem fet, en el Consell de la República, es va fer un boletí oficial del Principat de Catalunya. El desembre de 1874 fins al 1875. Molt bé. Què havia de fer la restauració de la Generalitat carlina? Doncs el que havia de fer és retornar a Catalunya els impostos, la justícia, els municipis, la policia, l'exèrcit, l'ensenyament i els funcionaris. Per tant, de facto, el que feia era un estat confederal, on el Principat de Catalunya
doncs tenia les atribucions d'un estat confederal, d'acord? Però com sabeu, la guerra els carlins la van perdre i per tant això doncs no es va poder mantenir per més temps i el 1876 doncs es va perdre tot. Aquí teniu el capità general de Catalunya, en Rafael Tristany i Parera, que era del Solsonès, d'Ardèvol, en Francesc Savalls i Massot, capità general de Catalunya, també president de la Generalitat, de la Pera, del Baix Empordà, i el brigadier Marcelí Gonfaus i Casadesús. Aquestes persones estan oblidades de la història. Van ser presidents de Catalunya, van lluitar per les llibertats de Catalunya amb més de 8.000 soldats i estan absolutament oblidats per la història oficial. Si aneu a la web de la Generalitat de Catalunya, aquests dos presidents de la Generalitat de Catalunya, que a més es van exiliar a França i van morir a França, doncs no consten. Han desaparegut de la memòria històrica, potser perquè eren carlins. Es podria considerar la Tercera Guerra Carlina com una guerra d'independència? Més aviat com una guerra de restauració de la Generalitat de Catalunya. D'independència no, perquè estaven sota les ordres del pretendent del tro d'Espanya. El que sí que és veritat és que ells lluitaven per la restauració de la Generalitat de Catalunya i de les Constitucions catalanes. I per tant, el motiu pel qual aquests generals i aquests soldats s'enfronten a les tropes borbòniques i sabelines és perquè restaurin les institucions catalanes i els seus drets i privilegis. Per tant, no seria una guerra d'independència, però sí que seria una guerra de restauració de les institucions catalanes. Això sí. Bé, continuem. A partir del 1876 tenim el 1892 les bases de Manresa. No s'ha pogut guanyar la Generalitat i aleshores què fem? Doncs fem les bases de Manresa. I les bases de Manresa, com tots sabeu, és una carta de bones intencions on demanem a la monarquia borbònica, que ha guanyat la guerra, als carlins, doncs que se'n recordin de Catalunya i que restaurin com millor puguin i vulguin doncs les seves institucions, la seva hisenda, etc etc. És interessant la clàusula sisena. Un dels promotors va ser en Puig i Cadafalch i un altre en Domènec i Montaner. A Canet el coneixem bé, el Domènec i Montaner, perquè la seva dona i la seva mare eren de Canet i ell estiuejava a Canet amb la seva família. I, de fet, l'alcalde de Canet, en Domènec i Montaner, i en Puig i Cadafalch, que era de Mataró, van gestar les bases de Manresa a Canet de Mar. Allà les van escriure. Per tant, nosaltres les estimem molt. I la base sisena què deia? Doncs que Catalunya serà l'única sobirana del seu govern interior, que per tant directarà lliurement les seves lleis orgàniques, tindrà cura de la seva legislació civil, penal, mercantil, administrativa, processal i de l'establiment i cobrament d'impostos i de l'encunyació de moneda. I diu més, i tindrà totes les atribucions inherents a la sobirania que no corresponguin al govern central. Per tant, una altra vegada estaven demanant, sense dir-ho explícitament, la restitució doncs, dels nostres furs. D'acord? Com sabeu, les bases de Manresa no van tenir èxit i el que ens van donar és la mancomunitat. Però a partir del 1914, les bases de Manresa es van demanar el 1892 i no serà fins al 1914 que ens donen la mancomunitat. Primer, cada província es mancomunava als seus municipis i després es va fer la mancomunitat de Catalunya. D'acord? Que sabeu perfectament doncs, que només tenia els impostos provincials i a més doncs, en Primo de Rivera se la va carregar. Per tant, no va durar massa, de 1914 a 1925. Durant aquest període doncs es farà una feina ingent en la mancomunitat, que encara avui es recorda, amb biblioteques, amb la creació d'infraestructures, obres hidràuliques, ferrocarrils, telèfons, beneficència, cultura i sanitat. Les primeres escoles les fa la mancomunitat, perquè us doneu compte de la importància que va tenir
una administració municipal mancomunada que només tenia els impostos municipals. O sigui, una cosa extraordinària. Molt bé. Evidentment, després vindrà l'època de la Segona República. Com sabeu, Francesc Macià proclama el 14 d'abril de 1931 la Segona República. I aleshores l'estat espanyol republicà li diu al Macià això que has proclamat no pot ser. Perquè tot i que hi havia el pacte de Sant Sebastià, on Espanya havia de ser confederal i per tant s'havia de restaurar el Principat de Catalunya amb els furs i les constitucions, que com veieu des de 1714 de forma recurrent els catalans hem anat posant damunt de la taula que se'ns va manllevar els nostres drets i privilegis i institucions per la força de les armes. Vull dir, no és una cosa que ens oblidem, hem perdut la sobirania i ja no mai més la reclamem. No, no, de forma reiterada anem reclamant-la. Doncs bé, en Macià proclama la República Catalana dins de la Confederació Ibèrica, que no existia, però que estava promesa. I aleshores què fan el govern de la República? Doncs li diu, no, no, escolta, si tu no acceptes un acord, et farem la guerra. I aleshores el Macià accepta l'acord de reinstaurar la Generalitat de Catalunya, que ja els carlins havien restaurat. Per tant, no és una cosa novedosa, és que ja els carlins l'havien restaurat. Per tant, als republicans ja els hi sonava una mica això de la Generalitat. No va ser una invenció, com alguns diuen, no, és que, mira, algú va tenir la idea, diu, no, no, és que els carlins ja l'havien restaurat el 1874. Molt bé, però en Macià posa una condició. Molt bé, jo restauro la Generalitat amb una condició, que pugui fer l'Estatut d'Autonomia i que el poble de Catalunya el pugui votar en referèndum. I el govern republicà accepta. I aleshores es fa l'Estatut de Núria, que és de l'any 1931, i el fa Francesc Macià. Però ara us explicaré què passa amb aquest estatut. Passa que comença una campanya, sobretot de la dreta espanyola, us sona? Dreta espanyola, fa una campanya contra l'Estatut que es redacta a Catalunya i que s'aprova per referèndum l'any 1931 a Catalunya. I aquí tenim un pasquí, no? Guerra a l'Estatuto Catalán, on explica doncs, que l'Estatut català és dolent per al comerç, és dolent per a Espanya, i bé, totes les maldats que sempre expliquen, que se rompe Espanya, se hunde Espanya, etc etc. I aquest senyor d'aquí al costat, no sé si sabeu qui és, sembla el Hitler, oi? Doncs no, és el general Sanjurjo. El general Sanjurjo, per impedir l'aprovació a les Corts Republicanes de l'Estatut de Núria, fa un cop d'estat, on matarà més de 10 persones durant el seu aixecament militar. Aquest senyor, que era general, impedirà que s'apliqui l'Estatut que va aprovar el poble de Catalunya. Igual que l'Estatut de Miravet, que es va aprovar el 2006 per referèndum, doncs el mateix. Dels tres estatuts que té Catalunya, en l'època moderna, el de Núria i el de Miravet van ser aprovats en referèndum, però no es van arribar mai a implementar. El 1931, perquè hi ha el cop d'estat del general Sanjurjo, que fa que la república es tiri enrere i no faci realitat aquell referèndum doncs, que va aprovar un estatut. I què deia aquest estatut de 1931 de Francesc Macià, que va ser redactat per als catalans? Què deia? Deia això. Catalunya és un estat autònom, no una regió, un estat autònom. La llengua oficial de Catalunya és el català, no cap altra. El poder a Catalunya emana del poble de Catalunya, no del poble espanyol, i té dret a la hisenda pròpia. De fet, l'article 24 diu que la hisenda de la Generalitat de Catalunya substituirà a la hisenda de la República en la liquidació, recaptació i distribució dels actuals recàrrecs damunt de les contribucions directes. Per tant, ja l'any 1931,
això que diuen del concert econòmic o el finançament singular, ja ho demanava l'Estatut de Núria. I van fer un cop d'estat per impedir-ho. I aleshores, després del cop d'estat, les Corts Republicanes diuen, home, és que si la dreta s'aixeca en armes, hem de rebaixar aquest estatut, no, només faltaria. I què s'aconsegueix? S'aconsegueix que Catalunya passi a ser regió autònoma en comptes d'estat autònom, que el català ja no sigui oficial, sinó cooficial. Tot i que el 1931 he de dir que el català era obligatori, cosa que avui no és. L'Estatut de Miravet i l'Estatut de Sau no reconeixen l'obligatorietat del català. I aquest és el problema principal que tenim per la immersió lingüística i, sobretot, per fer que els funcionaris de l'Estat tinguin coneixements del català, per exemple, en la justícia, on els funcionaris de l'Estat, majoritàriament vinguts de l'Estat espanyol, no tenen ni idea del català ni ganes d'aprendre'l. I, per tant, com que no és obligatori el català, poden utilitzar la llengua de l'Estat, que és el castellà, que sí que és obligatori a Catalunya. De fet, des del 1714, que el català no és obligatori a Catalunya. De fet, només va ser obligatori a Catalunya durant l'annexió napoleònica de 1808 a 1814 i durant el període de la Tercera Guerra Carlina, i només en els territoris carlins alliberats, perquè la capital de Barcelona no. Molt bé, què més es va aconseguir? Es va poder aconseguir la capacitat de recaptar impostos propis. Què vol dir? Doncs que nosaltres havíem de pagar a l'Estat, però l'Estat ens permetia tenir impostos propis, igual que ara. La Generalitat de Catalunya no recapta els grans impostos, els recapta l'Estat, però ens permet, si els catalans són masoquistes, pujar-nos els impostos i crear-ne de nous. Així, d'aquesta manera, si els catalans veiem que estem malament finançats, podem escanyar una mica el poble per tal de tenir quatre durets més per fer una carretera o fer un geriàtric o alguna cosa que es pugui ser d'interès. Això ja es va aconseguir amb l'Estatut de 1932, que ja no serà el de Núria, serà el modificat de Núria. Molt bé. De les poques coses bones que tenia l'Estatut del 1932, que ja venia del 1931, que es va poder salvar, és que els òrgans de poder eren el Parlament, el Govern i el Tribunal de Cassació. O sigui que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que això sempre s'ha demanat en tots els estatuts, depenia del Parlament de Catalunya, no depenia de l'Estat espanyol, cosa que succeeix ara. Per tant, això era una de les poques coses bones que es va poder salvar. I coses bones que també es van poder salvar, doncs que la Generalitat tenia justícia, ordre públic, obres públiques, dret civil, ensenyament i tenia autofinançament per impostos propis. D'acord? En el tema de seguretat, sí que vull recalcar que quan hi va haver l'aixecament militar del 18 de juliol, la Guàrdia Civil es va posar a disposició del president Companys. I això és gràcies a l'Estatut de Francesc Macià del 1931, que el 32 això no ho van treure, i és que l'ordre públic intern de Catalunya, per tant no el militar, i això volia dir Guàrdia Civil, Carabiners i Mossos d'Esquadra, depenien directament de la Generalitat de Catalunya. Per aquest motiu, la Guàrdia Civil es posa a disposició del president de la Generalitat. D'acord? O sigui, aquestes petites coses es van poder salvar. I això també explica per què l'any 1977, quan hi ha la restauració de la República per part de la dictadura franquista de Juan Carlos I, que recordem tots que va jurar les lleis fundamentals del règim i per tant és successor de Franco com a jefe de l'estat franquista, i és ell qui restaura la Generalitat de Catalunya l'any 1977, es nega a restaurar l'Estatut de Núria. Per què? Doncs perquè posava sota la Generalitat tota la seguretat pública de Catalunya, excepte l'exèrcit. D'acord? Per aquest motiu, i la justícia també estava sota la Generalitat de Catalunya, per aquest motiu no fa la restauració de l'Estatut de Catalunya. Aquí la trampa.
Molt bé, continuem. Aquí ja ho hem explicat, que l'Estatut de Núria podia recaptar els impostos tots i després el 1932 només els impostos propis. Aquesta és la gràfica que us he ensenyat. De l'Estatut de Catalunya n'hi hem tingut tres i dels tres, dos no s'han complert mai. Perquè un per un cop d'estat i l'altre per el cepillado del Tribunal Constitucional i les Cortes Generales no s'ha acabat mai de complir. L'únic estatut que s'ha acabat de complir i tampoc fins a les seves últimes conseqüències és l'Estatut de Sau, que és un estatut trampós. Per què? Pues perquè és Tarradellas i els seus acòlics, que van ser restaurats per la monarquia franquista de Juan Carlos I, els que redacten l'Estatut de Sau sabent que ja no poden reclamar la hisenda pròpia per Catalunya, sabent que no poden reclamar que la Generalitat de Catalunya sigui la que controli el Tribunal Superior de Justícia, etc, etc, etc. Per tant, és l'estatut, diguéssim, dels col·laboracionistes, l'Estatut de Sau. I és l'únic que no es va retallar. No és per casualitat, és així. Molt bé, continuem. A l'actual model de finançament autonòmic ens diuen que hi ha dos models, i això és una gran mentida. Ens diuen que hi ha el règim comú i després que hi ha el règim foral. El règim foral ens diuen que són per als drets històrics, bàsicament és perquè els carlins es van fer forts al País Basc i com que no els van poder doblegar per la guerra, van arribar a un acord i van dir: vosaltres us reintegreu a l'estat espanyol, accepteu Isabel II, a canvi us respectarem els furs, per tant, la recaptació d'impostos. Clar, Catalunya, com que no va poder guanyar la guerra contra els isabelins durant la guerra escarlines, doncs, com a represàlia, no en reconeixen els furs. Molt bé, en el règim comú ens diuen està tothom, però no és ben bé veritat. En el règim comú Madrid va a la seva bola perquè té el que se'n diu la capitalitat. I això què vol dir? Doncs que hi ha moltes inversions que fa l'Estat a Madrid que són el que anomenen ells de capitalitat. Poso un exemple. El Museu del Prado, el Museu Nacional, el Teatro Real, per exemple, el Ministerio de no sé què. Totes aquestes inversions que li fan a Madrid són inversions que computen a totes les autonomies d'Espanya, però només es fan a Madrid. I els funcionaris on viuen? A Madrid. I només reverteixen en benefici de Madrid. Per tant, amb el cupo de capitalitat, a Barcelona sempre ens prenen el pèl i ens diuen: no, és que els de Madrid aporten molt i reben menys que Catalunya. Una merda. Perquè no compten el cupo de capitalitat. Si comptessin el cupo de capitalitat, veuríem com els catalans som els que més paguem d'Espanya, amb els valencians, naturalment, i els balears. Per què? Doncs perquè des del 1714 la corona catalana aragonesa han sigut els grans damnificats i els grans perdedors i els grans contribuents de l'estat espanyol. En benefici de què? Doncs de la corona castellana vencedora. Per tant, no ens estranyi que Canàries diguin que estigui dintre del règim comú, però després té unes salvedats econòmiques, que si no paga IVA, que si no paga això, que no paga allò, que resulta que a la pràctica són com una mica un paradís fiscal. I Ceuta i Melilla ja és un escàndol. Ceuta i Melilla ja no paga impostos ni Cristo. Al contrari, és que a Ceuta i Melilla tots són funcionaris, la majoria, militars, i allà estan exempts de pràcticament tots els impostos. És com un paradís fiscal. Si tu no vols pagar impostos a Espanya, no te'n vagis ni al País Basc ni a Madrid. Vés-te'n a Ceuta i Melilla. Només residint 186 dies, tens el millor tracte fiscal d'Europa. I ningú diu res. I a més ens costa un ronyó, perquè són deficitaris. Històricament, deficitaris. Molt bé. Per tant, primera mentida. En Espanya todos somos iguales, una merda. Tenim una realitat diversa i els catalans els principals perjudicats. Molt bé, què és el dèficit fiscal? Bé, us faig una explicació molt curta. És la diferència entre el que tu aportes i el que l'Estat
aporten al teu territori. Quants models de dèficit fiscal hi ha? Això us ho explico després. Aquí tenim una evolució de l'any 1986 al 2021. Amb el Zapatero, una d'aquestes conjuntures que necessitava el Zapatero governar, li van demanar les balances fiscals, les famoses balances fiscals. I aleshores el 2005 va fer unes balances fiscals retroactives del 1986. Aquí tenim una evolució de fins al 2021. Bé, en aquestes balances fiscals una de les coses que es va veure constant és que de forma mitja hi ha una pèrdua del 8% del PIB. Però ja us explicaré que aquí hi ha trampa també. Perquè, esclar, quants de vosaltres sabeu quin és el PIB de Catalunya? Quants de vosaltres sabeu quin és el PIB de Catalunya de fa 10 anys? Molt pocs, no? Si ho comparem per contra en la recaptació total i calculem de la recaptació total quina part es queda a Catalunya i quina part se'n va a Espanya, veureu com és escandalós el saqueig fiscal que hi ha a Catalunya. Perquè aquest 8% passa a ser el 30% respecte a la contribució total que fa Catalunya. És el 30%. Bé, hi ha dos tipus de balances fiscals, les de mètode de flux monetari i la del mètode de càrrega-benefici. Quina diferència hi ha? Doncs que el mètode de flux monetari el que fa és calcular allò que es gasta en aquell territori. Allò que s'ingressa i allò que es gasta en aquell territori. Aleshores, la diferència és el que es diu el dèficit fiscal. Amb la mètode de càrrega-benefici, que li agrada molt a l'estat espanyol, el que fan és imputar despesa catalana en despesa espanyola. Per exemple, en el Ministeri de la Guerra, d'acord, a les ambaixades espanyoles, el Teatro Real, Palacio de los Deportes, etc, etc, etc. O sigui, tot allò que és el cupo de capitalitat o que és un organisme estatal, Catalunya, com que és aportadora net d'impostos i no és beneficiària, acaba aportant un percentatge. I amb aquest mètode de càrrega a benefici ens diuen que dels 22.000 milions de dèficit fiscal que reconeixen amb el mètode de flux monetari, doncs passen a uns 13.000 milions. Però fent trampes, naturalment, si no, això no s'aguanta. Continuem. El que us havia dit abans, el 71% dels impostos a l'any 2021, ara ja estem al 2024, i l'any 2021 era un any Covid, d'acord? Per tant, un any de pocs ingressos. Doncs a l'any Covid, que era un any de pocs ingressos, el 71% es quedava a Catalunya i el 29% s'anava a l'estat espanyol. Al·lucinant, eh? Aquestes dades són de la Generalitat de Catalunya, que la Generalitat de Catalunya fa les balances fiscals actualitzades i les últimes són de l'any 2021. Com veureu, Catalunya a l'any 2019 recapta 63.000 milions, gairebé 64, el 2020 72.000 milions i el 2021 75.000 milions. D'acord? L'aportació al PIB de l'Estat és del 19,6, 19,3, 19,2... I les despeses efectuades a Catalunya, com veureu, doncs són 43.000 milions, 51.000 milions i 53 milions. Aquí hi haurà algú que diu, home, però tot això s'ho queda a la Generalitat de Catalunya? No, perquè hi ha inversió que la fa la Generalitat de Catalunya i que per tant va a la despesa ordinària de la Generalitat de Catalunya, hi ha inversió que va als municipis i també hi ha inversió que fa directament l'Estat a Catalunya. Però tot i així, tenim un dèficit fiscal de 21.982 milions a l'any 2021. I això és un 29,13%. I a l'any 2019 era encara més gran, era del 31,60. Per tant, si tenim present que el 2021 era un any Covid i el 2019 no ho era, ara el 2024 estem per sobre del 30% segur. Perquè us feu la idea. Aleshores ells ho calculen sobre el PIB i diuen no, és el 9,6%. La gent es queda igual, no sap la magnitud de la tragèdia. Però, esclar, si jo us dic, de cada 10 euros que pagueu, 3 se'ls queda l'Estat, què em dieu? Quina presa de pèl. Quan s'exclamava la gent pel 3%, doncs aquests es queden al 30%. Allò era la xocolata del lloro. Allò del 3% era la xocolata del lloro. Aquests es queden al 30% i cada any. Molt bé. Per aquest motiu, la senyora Ayuso,
parla de Catalunya com a l'inferno fiscal català, naturalment, perquè som un... perquè els catalans, per tal de poder pagar els nostres serveis públics, què hem de fer? Pujar els impostos propis. Això ja ens ho van dir a l'Estatut de Núria. Si vosaltres voleu finançament, feu impostos propis. I per això Catalunya és la comunitat autònoma amb més impostos propis de tot l'Estat. I la que més recapta, naturalment. Molt bé. Aquí, per tant, la senyora Ayuso no ens enganya. Catalunya vive l'inferno fiscal. I l'infern fiscal és producte de que som el 16% de la població, però tenim una pressió fiscal del 123,8%, dades del Ministeri d'Economia. Contribuïm al 19,2% al PIB de l'Estat, per tant, contribuïm més del que som demogràficament, però tenim el 13,6% de la inversió de l'Estat i un dèficit fiscal per PIB del 9,6. Aquí teniu una gràfica fantàstica. A l'esquerra, aquí, veieu el mapa d'Espanya, d'acord? El que jo us havia dit, els que perden la guerra de successió són aquests del vermell, menys aquests que són Cantàbria, aquests del vermell són Catalunya, Aragó i el País Valencià. Doncs aquests són, curiosament, els que tenen la pressió fiscal més alta. Catalunya el 123,8%, el País Valencià el 116 i 115 l'Aragó. Ai, perdó, aquests són Astúries. Per tant, està claríssim que de forma reiterada aquells que van perdre la guerra de successió han estat maltractats i vilipendiats tributàriament. Per tant, el senyor Lambán, quan se'n recorda de Catalunya i diu segons quines coses, li hauríem de recordar. Primera, que qui aboleix la corona aragonesa és Felip V, no Catalunya. Segona, qui imposa el cadastre a l'Aragó és Felip V, no Catalunya. I tercera, qui de forma reiterada maltracta fiscalment a l'Aragó és Espanya, no Catalunya. Per posar alguns exemples, el senyor Lambán. En l'altra gràfica tenim el resum dels saldos de flujo monetario. En blau estan les autonomies deficitàries. Com podeu veure, la més deficitària de tots, quina és? Melilla. I la segona, quina és? Ceuta. I la tercera, Extremadura. I així continueu. Galícia, Castilla i León, Andalucía, etc. I a baix, en vermell, teniu les autonomies que tenen més dèficit fiscal. Les Illes Balears, Catalunya, València, i posen Madrid. Però a Madrid fan trampes perquè no li compten el cupo de capitalitat. Si li treus el cupo de capitalitat a Madrid, passa a estar en blau. I aquesta és la gran trampa del finançament de règim comú de l'Estat espanyol. D'acord? Que no tenen en compte el cupo de capitalitat. Perquè, claro, la capital de l'Estat és Madrid i esto no lo podemos cambiar. Vinga. Aquí teniu una gràfica també que s'ha fet famosa, el president Puigdemont n'ha posat alguna més actualitzada, on es veu doncs, l'execució de l'Estat el primer semestre del 2023. I veieu que Catalunya està a la penúltima, amb el 16,3%. I a dalt de tot qui hi ha? La Rioja i Madrid. Per això el president Puigdemont deia, home, no és possible que Catalunya s'executi un 36% i a Madrid el 200%. Perquè això va en detriment del progrés i del futur de Catalunya, naturalment, perquè són menys diners els que s'acaben executant del que està pressupostat. O sigui, ja pressuposten poc per Catalunya, però a sobre incompleixen el que està pressupostat. O sigui que l'engany és doble. Primer, perquè t'obliguen a tenir un dèficit miserable, i segona, perquè tampoc acaben gastant allò que han promès. Aquesta és la realitat de la tragèdia. Però aleshores els espanyols ens diuen, home, és que claro, si gastàssemos todo lo que se tiene que gastar en Catalunya, és que Espanya no seria sostenible. Mentida. Aquí teniu una gràfica sobre la despesa militar.
Com podeu veure, la despesa militar l'any 96, quan s'aboleix l'exèrcito professional, el famós pacte del Majestic, doncs comença a caure el que és la despesa militar. I aleshores comença a créixer doncs a partir de la guerra d'Ucrània amb el Pedro Sánchez. És ara que està disparat. Per què? Doncs perquè la OTAN li ha demanat a Espanya que inverteixi en despesa militar el 2% del PIB. Espanya té un PIB de 1.400.000 euros, un 2% són uns 28.000 milions d'euros, una mica més de 28.000 milions d'euros. Nosaltres tenim un dèficit que deu rondar els 25.000 milions d'euros, ara, el 2024, doncs ja veieu qui està pagant la despesa militar espanyola, per exemple. D'acord? Per tant, Espanya es pot permetre que Catalunya recuperi el dèficit fiscal? Sí. Què ha de fer? Baixar la despesa militar. Clar, aleshores potser no podria estar a l'OTAN, doncs que en surti. Si no s'ho pot pagar, si no s'ho pot permetre, perquè has d'estar a l'OTAN, si no t'ho pots permetre, sigues com Irlanda, que és un país neutral i no paga a l'OTAN, tot això que s'estalvien. Però també ens diuen, home, però és que és clar, és que si li recuperem el dèficit fiscal per Catalunya, és que Espanya seria insostenible, mentida, també podrida. Si Espanya, darrere d'Itàlia, és la quarta potència econòmica europea amb 1.462.000 milions i Catalunya té un PIB de 250.000 milions, Espanya continuaria estant per davant de la següent, que és Holanda, que té 1 bilió, perquè tindria més de 1.200.000 milions. Per tant, Espanya és sostenible sense Catalunya? Imagineu-vos que Catalunya recupera el dèficit fiscal o es fa independent. És sostenible Espanya? Sí. Però haurien de baixar la despesa militar i pujar impostos. Per tant, que Catalunya no sigui independent no és una qüestió, diguéssim, econòmica. És una qüestió d'egoisme. És una qüestió d'egoisme de l'estat espanyol. És una qüestió de que ells volen pagar menys impostos i viure de l'esforç d'altres comunitats. Colonialisme, explotació colonial de lliure. És així. Catalunya podria ser independent? A vegades surten els quatre savis que diuen no, és que Catalunya sin Espanya seria inviable. Bueno, anem a veure. Aquí teniu el PIB de diferents països europeus. Mireu, Àustria, que té una població una mica més gran que Catalunya, 1 milió més de Catalunya, té uns 477.000 milions. Però Portugal, que té 10 milions d'habitants, ja té un PIB com Catalunya, 265.000. Grècia té un PIB menor que Catalunya i té 10.300.000 habitants, 220.000. Eslovàquia, 122.000 milions. Bulgària, 93.000. Croàcia, 75.000. Eslovènia, 63.000. Estònia, 37.000. I Xipre, 29.000. Per tant, si tots aquests estats existeixen i són part de la Unió Europea, Catalunya amb 250.000 milions d'euros de PIB podria ser, com Portugal, un estat més de la Unió Europea o de l'EFTA, si no vol formar part de la Unió Europea. Però la seva viabilitat és absolutament assegurada. I per tant, mentida que l'estat espanyol no pot viure sense Catalunya i mentida que Catalunya no pot viure sense Espanya. Les dues coses són absolutament falses. I en conclusió, a l'actual sistema sabem que el 50% dels pressupostos, o sigui que el dèficit fiscal equival al 50% dels pressupostos de la Generalitat, que el 9,6% del PIB l'any 2021 equival al dèficit fiscal, que és el 29,6% dels impostos que paguem, i que allò que s'ha emportat l'Estat des de que es calculen les balances fiscals són 450.000 milions d'euros, que és l'equivalent al PIB d'Àustria, perquè us feu la idea. Per tant, amb aquesta realitat només us puc dir una cosa. L'autonomia que ens cal és la de Portugal. Moltes gràcies.
I ara, si teniu preguntes, aprofiteu, perquè les intentaré respondre sempre que pugui. Bon dia. Bon dia. Sembla haver-hi una consigna. Cada vegada que en un fòrum jo trec aquesta pregunta, se senten atrapats, sí. Es posen violents. Inclús un senyor Colomines, que se suposa que és independentista, va dir perquè Fernando i Isabel se casaron. Ho dic en castellà perquè és, sí, que sí, és d'espanyols, això. Hi ha una consigna i m'agradaria saber, en la teva opinió, qui emeteix aquesta consigna? Bé, aquesta és una pregunta que jo hauria de respondre des de la meva visió personal. Per què? Perquè heu de pensar que des del 1714 Catalunya és colonitzada política i militarment. De fet, els màxims representants polítics són els capitans generals. Fins al 1833 els capitans generals són els únics representants polítics de Catalunya, els màxims, són els capitans generals fins al 1833. A partir del 1833, en Ferran VII crea els governadors civils i és aleshores quan els governadors civils passen a ser els màxims representants provincials de cada província, que està dividida Catalunya en quatre províncies. Aleshores, què passa? A partir del 1833 comença a sorgir una classe política catalana col·laboracionista que, davant la impossibilitat de derrocar per la força a l'estat espanyol, prefereix col·laborar amb ella. I aquí estan els Cambó i tots els que li venen al darrere. Però tota aquesta gent, evidentment, no admeten que Catalunya rep un règim colonial, perquè si no, no tindrien els privilegis que els dona l'oligarquia col·laboracionista. Hi ha una oligarquia que és mantinguda per l'Estat, que són beneficiats per l'Estat i que són aixoplugats per l'Estat i que viuen amb tots els privilegis inimaginables. I aquesta gent, evidentment, sempre negaran que Catalunya és una colònia, entre altres coses perquè el dret internacional prohibeix el colonialisme. I si Catalunya, com jo explico la Via Guineana, reclamés davant de les Nacions Unides la violació del dret internacional perquè se li està aplicant un règim colonial des de 1714, aleshores tindria un greu problema, perquè tot el món començaria a mirar-se la història de Catalunya i a dir, mare de Déu, però si aquesta gent són colònia des del 1714, si aquesta gent els han saquejat, assassinat, violat i robat des de 1714. Per aquest motiu no es demana, perquè posaria en evidència que Catalunya tindria dret a ser reconegut com una nació ocupada colonialment i el dret internacional té un organisme que es diu Comitè Especial per la Descolonització, que és també conegut com el C24, que podria intercedir a favor de Catalunya per sol·licitar-li a Espanya que facilités de forma legal, pacífica i democràtica la independència de Catalunya. De fet, Guinea Equatorial, que era autonomia d'Espanya l'any 1963, segueix aquest procediment per arribar a la independència. Guinea, com Catalunya, no tenia força coercitiva per expulsar l'estat espanyol de Guinea Equatorial. I Guinea, com Catalunya, tenia autonomia, tenia policia africana al servei del règim franquista, tenia canal de televisió, que diuen, no, és que nosaltres no som una colònia, tenim TV3. Ells tenien televisió espanyola de Guinea Equatorial. I també tenien autonomia. I, de fet, l'any 1963, perquè no marxessin, els hi van donar fins i tot el concert econòmic. Imagineu-vos. Tot perquè no marxessin de l'estat espanyol. Per tant, això és el rovell de l'ou.
El dia que Catalunya faci pressió, tant a nivell de popular, perquè això tampoc t'ho volen admetre a l'ANC i a l'Òmnium, eh? Vull dir, la cosa és grossa, eh? O sigui, no només és qüestió de que els col·laboracionistes, que ja sabem qui són, no vulguin acceptar que Catalunya està sota un règim colonial, perquè el 155 no és res més que l'aplicació d'un règim colonial directe, d'acord? On les institucions catalanes són suprimides per la força i s'imposa colonialment l'Estat. Per aquest motiu forcen eleccions, perquè davant del món no quedi en evidència Espanya de que està aplicant un règim colonial directe sobre Catalunya. El règim colonial que s'aplica aquí a Catalunya és un règim colonial indirecte. Què vol dir? Que utilitzen una oligarquia autòctona per governar des de l'imperi. Això ja ho van inventar els romans. Els romans es van donar compte de que si exercien la colonització directa, això tenia més hostilitat del poble autòcton que si posaven a una oligarquia autòctona a servir l'imperi. I d'aquí neix el famós Herodes, Herodes el Gran, que és el gran oligarca jueu al servei de l'oligarquia romana. I aquest senyor és el que protagonitza la matança dels sants innocents. I sabeu tots per què, no? Perquè la profecia deia que a Betlem naixeria el Messies que portaria a la llibertat al poble d'Israel. Per tant, Herodes el Gran fa matar a tots els menors de 2 anys de Betlem i comarca per evitar que neixi el Messies o que el Messies porti a la llibertat al seu poble. Imagineu-vos si era col·laboracionista i botifler a l'Herodes. Però és que el seu fill va fer una cosa pitjor. El seu fill és qui fa detenir a Jesucrist. Judas traeix a Jesucrist. Però qui paga Judas és Herodes, el fill d'Herodes el Gran, que també es diu Herodes, Antipas. És aquest. I el fan portar davant d'Herodes, Antipas, el fill d'Herodes el Gran, i el primer que li pregunta aquest és: vostè és el Messies? A Jesucrist li pregunta: tu ets el Messies? Perquè el que volien era impedir la llibertat d'Israel. Imagineu-vos si això és antic. Doncs aquí ens apliquen la mateixa política colonial indirecta que van inventar els romans fa més de 2.000 anys. Va, més preguntes? Sí. Última? Doncs pues va. Sí, procuraré. Bueno, gràcies per la conferència. Trob que és encetar el bessó de la qüestió que tenim plantejada a la nació catalana. Però te volia dir dues coses. Sí. Una, respecte del tema de la llengua, que has parlat tu de com legalment, quin és el tractament legal que té en aquests moments la llengua catalana d'acord amb la Constitució de 1978. I l'Estatut d'Autonomia. Que crec, bueno, jo tinc petits coneixements jurídics. Sí. Jo entenc que l'Estatut d'Autonomia és l'extensió de la Constitució. És una llei orgànica de la Constitució espanyola. Efectivament. Llavors, jo no cap d'estar d'acord amb el plantejament que s'ha fet fins ara. Ja sé que el que jo penso no ho diu ningú, però jo no cap d'estar d'acord amb el plantejament que s'ha fet fins ara sobre el tractament de la llengua catalana. La Constitució de 1978 espanyola, a l'article 3, diu que el castellà és l'idioma oficial de l'Estat i que tothom té l'obligació, aquí sí que posa la paraula, obligació... I el dret. No. Sí, obligació i el dret de saber-lo. No, d'entendre. Perdona, la paraula clau de l'article 3 és que diu l'obligació d'entendre. D'entendre, per tant. Llavors, amb on anem a l'Estatut? No diu, no imposa l'obligació de parlar-lo. Exacte. Val. És així, és així. Bé, això és el mateix. És a dir, jo tinc obligació d'entendre. No li puc dir a un altre parlem en català. Però jo sí que li puc parlar en català. Sí. Perquè la Constitució espanyola... La Constitució... Un moment, ja acabaré l'argument. La Constitució espanyola no m'imposa l'obligació de parlar en castellà. Llavors, si m'ho anem a l'Estatut d'Autonomia, tant del Principat de Catalunya com de les Illes Balears, no connectant el del País Valencià,
diu que l'idioma oficial de la comunitat és el català. En el cas de les Illes Balears posa com a idioma propi, sí, sí, juntament amb el castellà, que és l'oficial a tot l'estat. Per tant, la categoria del català és oficial, com a mínim, a dos territoris d'Espanya, que són el Principat de Catalunya i les Illes Balears. I jo crec que haurien de tenir el mateix tractament que té el castellà en els territoris de parla castellana, en base al principi d'igualtat i de no discriminació. I això no veig, no he vist cap polític, ni cap jurídic, ni cap jurista, ni ningú en aquests 40 o 50 anys que han transcorregut des de la Constitució de 1978 que hagi fet aquest plantejament. Fins i tot, si ho dius, s'oposen i em neguen que això sigui possible. Bé, aquesta era la primera. No, no, totalment d'acord amb el que diu vostè. El que sí que vull dir per salvar els polítics catalans, si els podem salvar d'alguna cosa, és que van intentar des del 1931 doncs que el català fos l'única llengua oficial en l'Estatut de Núria del 1931 de Francesc Macià. Quan els van fer el cop d'estat, això es va acabar diluint. Tot i així es va fer el català com a llengua cooficial, però a l'Estatut de Núria, a l'Estatut de Sau de 1978 hem de tenir present que la Constitució espanyola la fan els franquistes. És Juan Carlos I, hereu de l'estat franquista, el que promou la Constitució, i Miguel Herrero i Rodríguez de Miñón, abogado de l'estat franquista, qui la redacta, i per tant ja es cuiden molt de fer que el català doncs, no sigui llengua oficial i obligatòria. I aquesta és la realitat actual. Penseu que el català, en el preàmbul de l'Estatut, diu que és la llengua pròpia de Catalunya i també diu que Catalunya és una nació. I per què en el preàmbul? Doncs perquè no té efectes jurídics. I així estem. Però la Constitució espanyola... Ja s'ha de saber si hi ha nacionalitats. Sí, sí. Però no diu quines. Però no diu quines. No està desenvolupat. Thank you.